El dibuix tècnic serveix per poder comunicar i expressar com són les figures. És a dir, com és una figura tècnica, com és un edifici, un habitatge, de manera que jo pugui passar o dissenyar o dibuixar aquella casa i una altra persona entengui com està dissenyada i construïda. Per què? Perquè si ho fem mitjançant paraules ens podríem estirar molt i no quedaria del tot clar. En canvi, amb un dibuix tècnic podem saber exactament com serà aquella casa, a la distribució del plànol, com serà la peça vista de dalt, de front o de costat, d'acord? De manera que jo li puc passar amb un operari i aquell operari pugui construir aquella peça amb el torn i la fresadora, o un paleta pugui començar a construir aquell edifici, un constructor pugui fer aquell edifici de manera que, tal com s'ha dissenyat. L'assignatura de dibuix tècnic l'avaluem 60% són els exàmens i 40% les làmines. Doncs el del pla i la traça vertical del pla. D'acord? Què és el que fem? Fem la traça aquesta i el que fem és tirar-la cap a baix. I per tant, perpendicularment a la traça horitzontal, el que tirem és una línia